MVP, el jugador destacat de la jornada. La West femenina com a equip. El conjunt de Germán Simón derrotava ahir al vespre el líder, el Roser, després de 3 derrotes consecutives. Les sancuatenques ocupen la mitja taula i surten aquesta jornada de la promoció de descens. Una West femenina que arribava al maig amb urgències, amb necessitats, i s'ha retrobat amb el seu millor joc i també amb la victòria, que és el més important a hores d'ara, sobretot quan estem en una competició tan important com és la primera catalana, on cada partit els rivals s'hi juguen molt. 8 i 8 minuts, comencem un nou esport en marxa, el darrer del mes de novembre. Avui és diumenge 30, demà ja entrem al mes de desembre, i la veritat és que el que hem de fer primer és saludar el nostre company Dani Aguilar. Dani, bona tarda. Bona tarda, Joan. Començarem pel bàsquet i per un equip, la West femenina, que ahir va estar encertada, amb un joc molt regular, va aconseguir aquesta anhelada victòria. I que va demostrar el que porta dient Germán Simón des del principi de temporada, que aquest equip té plantilla i té potencial per enfrontar-se a qualsevol conjunt d'aquest grup 2 de primera catalana. Ja ho va demostrar fa 4 jornades, quan va vèncer el líder i a domicili, el Tordera. Sembla que això de jugar contra els líders els hi va bé a les de Germán Simón, perquè ells van tornar a guanyar el fins llavors primer classificat d'aquest grup 2 de primera catalana, el Roser. A més, ho van fer de forma contundent. Va haver-hi fases del partit en què la West va anar fins a 19 punts per davant en el marcador. Al final, aquest 73-57. Des del principi, les santcugatenques que ja van igualar l'alta intensitat de les barcelonines, i a poc, i sobretot de la mà d'una inspiradíssima Laia Martín, doncs van anar eixamplant distàncies en el marcador i van anar agafant el control del partit, i no els hi va passar el que els havia passat en altres ocasions, quan davallades de joc havien permès remuntades de les rivals. En aquest cas va poder mantenir la regularitat, allò que tant demanava el tècnic de la West, Germán Simón, la regularitat durant els 40 minuts de joc per acabar-se enduent la victòria. Si et sembla, abans de tot, escoltem el tècnic Germán Simón, que destacava aquest bon rendiment. És un tema d'aconseguir una regularitat en el joc. Avui ha sigut un partit que, la veritat, tothom ha estat d'una manera especialment bona, d'acord? Però és això, que tenim rotació, tenim banqueta, però clar, es tracta de que aquesta regularitat existeixi durant tot el partit. Es pot plantar cara a qualsevol equip de la Lliga. A hores d'ara, 5 victòries, 5 derrotes per la Unió Esportiva Sant Cugat, que aquesta jornada, sorprenentment, surt de la zona de promoció de descens. Diem sorprenentment perquè recordem que ahir va guanyar el líder. I per parlar-ne de tot plegat, Joan, tenim a l'altra banda del fil telefònic la capitana d'aquest equip, la Leida Llobet. Leida, hola, bon vespre. Hola, bona nit. L'equip ha demostrat, Leida, com ens comentava Germán Simón des del principi de la temporada, que pot competir contra qualsevol. Ahir ho demostra l'equip, però el que és important ara és justificar aquesta victòria en les següents jornades i que no passi el que va passar després de Tordera, no? Sí, exacte. A nivell individual jo crec que tenim, si no un dels millors equips de la categoria a nivell d'individualitats de cada jugadora, però el problema és que fins ara potser no hem sabut compenetrar-nos entre totes i no hem sabut sortir dels batxes negatius, com si diguéssim, que tenim a vegades als partits. Però, com s'ha demostrat en aquest partit i en el moment que eren les líders de l'altre equip, doncs podem competir i podem guanyar qualsevol equip d'aquesta categoria. Entenc, doncs, que és una qüestió d'adaptació. Imagino que a partir d'ara la qüestió és mirar cap amunt. Exacte, sí. El que hem de fer és treballar cada entreno i intentar donar el màxim, perquè s'ha comprovat que si estem concentrades als 40 minuts des de la banqueta i les jugadores que estan a la pista, no hi ha rival que se'ns pugui posar per davant. Després d'aquests 10 primers partits, el que és pràcticament un terç de la competició, a hores d'ara, després de tot el que has vist, Aleida, t'aventures a dir quin pot ser un possible objectiu per a aquesta temporada? La Unió Esportiva Sant Cugat és massa d'hora per pensar estar entre les 4 o 5 primeres classificades? Jo crec que sí, jo crec que és massa d'hora i més que res mirant els rivals que tenim, que és una categoria on el primer pot guanyar o perdre contra l'últim i al revés. O sigui, són uns equips que, vulguis o no, s'ha de jugar jornada a jornada i jo crec que a hores d'ara és massa precipitat dir si podrem estar per dalt o si estarem
a mitja taula. A veure, l'objectiu principal, evidentment, és salvar-nos de la categoria, no jugar ni fases de descens ni res. Ara, un cop ha establert aquest objectiu, evidentment que la nostra intenció és quedar contra més a dalt millor. Però bueno, jo crec que de moment és precipitat. Deixa'm que et pregunti per una de les novetats aquesta temporada. La Laia Martín, ahir, que va tornar a fer una actuació destacada, potser ahir la més destacada de la temporada. Imagino que tenir una jugadora d'aquesta qualitat també ajuda molt. Clar, l'any passat jo crec que un dels aspectes en què teníem menys potencial era en el joc interior. I aquest any, tant amb la Pri com amb la Laia, jo crec que l'hem reforçat molt bé i bueno, ja s'està veient que estan donant molt bons resultats. I sí, la Laia, com va tenir ahir el dia que li entrava tot i que va jugar molt bé, tant en defensa com en atac, és un referent que hem de tenir molt en compte a nivell de joc. Tu portes ja diferents temporades al primer equip, bastantes temporades al primer equip. Has viscut, per així dir-ho, moltíssimes situacions, descensos, ascensos, diferents entrenadors. Potser el que li falta a aquesta UES per acabar de consolidar aquesta aposta, aquest projecte, és mantenir un bloc de rols i de jugadores durant diferents temporades que pugui créixer junt? Bueno, sí, no, vull dir, en aquestes categories ja se sap, bueno, ara per ara en l'equip que estem som diverses jugadores que ja portem uns quants anys jugant juntes, la Maite, per exemple, la Raquel, encara que l'any passat la Raquel no va estar, l'Anna Bolar, la Cris López, som unes quantes jugadores que portem uns quants anys jugant juntes, el que va ser, clar, sempre van bé els referents, les jugadores que entren noves i tal, doncs evidentment que ajuden. Però bueno, això mai se sap, vull dir, mai pots saber si una jugadora pot aguantar 2, 3 anys o no se sap mai això. Ho dic perquè... Però ojalà puguem aguantar amb aquest grup perquè tant a dins de pista com a fora pista jo crec que som un molt bon grup perquè ens portem molt bé, tant, ja et dic, tant a fora pista com a dins de la pista i això suposo que a nivell de joc es nota. Ho dic perquè ja t'ho he preguntat alguna altra vegada, fa 2 temporades amb Enrique Rodríguez al capdavant de l'equip, l'equip presentava potser unes prestacions diferents més centrades en unes jugadores en determinat, no? I a dia d'avui potser el joc és més coral. Jo crec que sí, a part d'aquesta diferència que entres tu, jo crec que els dos equips no tenen res a veure, sobretot a nivell de vestuari. A nivell de vestuari és que no tenen res a veure un equip amb l'altre. En l'equip en el que estem aquest any, vull dir, totes ens portem superbé, totes quedem fora d'entreno. Fa 2 anys no era gens així. I que això també i es portin bé entre elles. Queda dit. Aleida, moltíssimes gràcies per atendre's i tant de bo que aquesta Unió Esportiva Sant Cugat Femenina pugui seguir acumulant victòries. Ojalà, moltes gràcies. Que vagi bé. Adéu, bona nit. Doncs aquesta era Aleida Llobet, capitana de la UES femenina i germana de l'Itziar Llobet, que està al Ferrol jugant, no? Sí senyor, segona temporada consecutiva a Lliga Femenina 2. Molt bé, algun dia entre setmana també podem donar un cop d'ull a veure com li va a l'Itziar a Terres Gallegues. Sí, entre ella i el Nacho Llobet són els nostres 2 referents basquetbolístics de la ciutat. Nacho Llobet, recordem, capità del Fiat Joventut. Que hi va guanyar en el derbi davant el Manresa. La Bruixa d'Or, no? I que de moment li van les coses bé a l'equip de Salva Maldonado, que per cert, curiós,